Bé, doncs moltes gràcies per vindre. Avui estem visitant l'Associació de Veïns de Cervantes i tot el barri. I bueno, com sempre i com estem fent durant tot aquest temps, mentre altres se dediquen el seu temps a criticar a l'adversari polític, nosaltres dediquem tot el nostre temps i tota la nostra il·lusió a treballar per als veïns de Vila-real en els seus diferents barris, a arrimar-nos a d'ells una vegada més, ho hem fet durant tota la legislatura i ho volem seguir fent ara, per tal de conèixer de primera mà quines són les seues inquietuds, les seues propostes per al barri i també plantejar nosaltres aquelles que ja anem a incorporar per a cada un dels barris de Vila-real. Avui volem fer una roda de premsa de dues propostes, una proposta concreta per a este barri i una proposta conjunta per a tots els veïns i per tant per a tots els barris de Vila-real. I si voleu començar per ahir, per aquesta segona, una proposta que anomenem Millora el teu barri i que el que pretenem és portar un poc més enllà aquests pressupostos participatius. Creiem en ells, apostem perquè els veïns seguisquen participant, però d'una forma real, sense cap mentira i sense cap engany de l'elaboració dels pressupostos municipals, però a més també creiem en que els veïns, a part d'opinar, també tenen que poder tindre capacitat de decidir i de fer-ho durant tot l'any i en aquelles qüestions que afecten directament al seu barri. Per això nosaltres plantegem el Millora al teu barri com una reserva de pressupost dins del pressupost municipal per a que cada associació de veïns, per a que cada barri, escoltant la veu de tots els veïns i durant tot l'any, pugui anar acometent aquelles obres de millora que poden ser tal vegada de xicoteta envergadura, que poden ser obres de no una gran quantitat econòmica, però que sí que van a vindre a millorar diàriament les qüestions o l'entorn del barri. Per tant, poder d'opinió a les associacions de veïns i als veïns, però també poder de decisió. Creiem que és portar un pas més enllà i aquesta participació ciutadana i entenem que és una proposta que, havent d'escoltar durant la legislatura a totes les associacions de veïns, entenem va en la línia de lo que ells també venen reclamant, més poder de participació en les qüestions que afecten als seus veïns i, per tant, un ajuntament més actiu a l'hora d'escoltar-los. I una segona proposta que sí que ve directament al barri i que naix del contacte directe que hem tingut en l'associació i també de conèixer i visitar a comerços i a veïns de la zona. Estem, de fet, fent la roda de premsa en el que és un dels jardins per tamany, per envergadura i per la zona més importants de Vila-real, un jardí que s'ubica junt al costat de les piscines cobertes Lliure Marrequena i rodejat de colatges en una zona de creixement urbanístic en Vila-real on viuen molts joves en xiquets, en família, i per tant un jardí que és singular, que ja se va dissenyar en una forma singular, en una muntanyeta que li dona un aspecte peculiar i que fa que tinguem o que puguem tindre un xicotet bosc dins del poble. El que volem és utilitzar tant aquest espai en el que ens encontrem com l'espai que hi ha davant, que des de fa uns anys és també propietat de l'Ajuntament, unir aquests dos espais i fer un gran jardí dotant-lo d'una important zona de jocs infantils. Entenem que ara este barri té una carència d'aquestes zones de jocs. En la proximitat, el punt més pròxim que encontrem és la placeta de l'Alguer, que té una zona de jocs però que és reduïda per al número de xiquets i de colatges que així s'ubiquen i per tant apostem com un compromís electoral i un compromís també en l'associació de veïns per transformar este jardí impulsant aquesta gran àrea de jocs, una de les més importants de Vila-real, i millorant el tema d'il·luminació per a també evitar qualsevol problema de vandalisme que puga patir la zona. Com podeu veure, el jardí està molt descuidat. És un jardí que té un potencial molt gran, que com dic és molt vistós, però que ha passat un poc desapercibit estos 4 anys i nosaltres el que volem és revitalitzar-lo i que se convertisca en un espai públic de concurrència de veïns i que puguen portar així als seus fills també, com dic, en aquesta gran àrea de jocs. Molt bé, Héctor, tornant a lo dels barris, quants barris se van acollir i quin és el tant per cent i la quantia del pressupost que manegeu des del Consell? Sí, nosaltres volem que totes les associacions de veïns de Vila-real tinguen i puguen participar d'aquest Millora al teu barri. Aquells veïns que ja s'hagin organitzat dins d'una associació de veïns, depenent també de quin sigui el seu tamany, puguen participar d'esta proposta. I a més volem que siga el Consell de Participació Ciutadana el que fixe un poc els percentatges que correspondrien per a cada una de les associacions de veïns. És cert que a Vila-real tenim associacions de veïns que tenen una envergadura i que abarquen a una població més àmplia i altres que se limiten a uns barris molt concrets, potser en uns veïns menys nombrosos. Per tant, també per a ser una proposta justa i que siga també des del consens del Consell de Participació Ciutadana, deixarem que siguin ells els que repartisquen aquesta part del pressupost.